Bé, doncs la pretemporada ha anat bastant bé. Hem tingut bons... El tema de resultats ha anat bastant bé, hem tingut bons resultats, hem jugat 4 partits, els hem guanyat els 4. Estan venint tots a entrenar, hem tingut sort amb les lesions, hem tingut sort amb contagis i temes Covid i hem pogut fer bons entrenaments amb molta gent i amb molta fluïdesa. Bueno, doncs la temporada la iniciem amb molta il·lusió. És un equip que l'any passat amb el confinament es va quedar a les portes a descendir i bueno, l'objectiu és almenys tornar a competir per intentar pujar i treballar fort. Aquesta és la intenció i amb aquesta il·lusió i amb aquestes idees són les que lluitarem.